tots i totes. Avui faço conferència i envio per fer les cintes. Esperant que ens agradi. Vam pagar tots els mòbils i els aparells electrònics i amb tots vostès envio per fer les cintes. L'edat mitjana. Un munt de coses per descobrir sobre l'antiga i se'n vaig a l'edat mitjana. Índex. Introducció. Piràmide medieval. Castells, races i muralles, màquines de construcció, parts d'un castell, els cavallers medievals, la música, i màquines de tortura i menjars medievals d'aquella època. Introducció. L'edat mitjana és el període intermedi de la història d'Europa enmig de l'edat antiga i moderna. Va durar des del segle X fins al segle XV. Va ser una època molt brut i desagradable. Hi havia moltes malalties. En aquell temps el més important era el rei, però ell fins i tot havia de refiar-se dels nobles perquè li ajudessin a lliurar les guerres contra els seus enemics. Castells. El castell era una fortalesa per protegir-se dels seus enemics. Abans de construir un castell s'havia de pensar en construir-lo. I alguns castells estan dalt muntanyes a turons, però d'altres estan en terrenys baixos. Havia d'estar en un lloc que fos fàcil d'arribar-hi i que baix hi hagués aigua potable. Races i muralles. Per construir un castell, abans de poder posar cap pedra, els treballadors han d'excavar una rasa al voltant del perímetre per formar un fossat. Si el forat té aigua, el fossat ha de ser prou fons perquè els cavallers no puguin passar. A continuació, cal excavar trinxeres i omplir-les amb grava. La muralla ha de ser de 5 metres de gruix. Per disparar els arquers i ballesters hi havia unes estretes obertures que s'anomenaven sageteres. Aquestes com... Enrere. Diu que has d'anar alerta a no tocar la pissarra perquè és tàctil allò que... No va enrere. No va enrere. Va.